Em som Antònia Nicolau Garí. I quan era nina, diguem, quan era molt petiteta, mon pare anava molt a ciutat, diré ciutat perquè com que ho dèiem avui, i mos duia cada vegada que hi anava, vull dir cada vegada però, a vegades, mos duia a mallorquins. I has vist fent-mos prendre una afició grossíssima, això. A més, que ell mateix els mos contava, els mos llegia, perquè no, encara no sabia llegir. I mos vam aficionar tant que jo no me donava compte, ja tenia llibres rondades per llegir-les. I mon pare, quan els mos llegia, també pareixia que se sentia aquella cosa que mos deia. I s'emocionava a vegades, perquè aquestes que són un poc tristes, i a vegades no podia xerrar, i s'havia d'aturar i feia perquè plorava. L'emocionava i se posava a plorar. I nosaltres fèiem igual, també, especialment algunes que són un poquet així, com els germans Setzeros, que diuen aquella, bueno, els que toquen el flabiol, la flor romanial, i un parell així que eren un poquet tristes, una graneta, i altres que eren de riure molt, i també res, mon pare també. I després jo vaig estudiar per ser professora, i quan vaig venir a fer escola aquí, ens feren fer el reciclatge de català i ens feren llegir el llibre del mossèn Alcover, que se diu Un home de combat. I em va agradar tant llegir aquell llibre que el tenc com un tresor. I de vegades el agaf i encara llegeix qualque trosset. Avui mateix haver fet i a tornar a mirar on quin any va néixer, que era el dia 2 de febrer de 1862. Sí, 62, bueno. I d'aquí, de llavors ençà, jo he tingut, no sé, és que l'aprecio tot, no se n'alcover. No vaig llegir altre llibre, però amb aquest me va bastar, perquè me vaig poder fer càrrec de tota la seva vida. O sigui, aquell, des de quan va néixer fins que llavors va estudiar i se va fer capellà, i se va fer llavors, va escriure les rondades mallorquines, i això, per que és tot. No sé si he de dir res més. Molt bé, molt complet, molt bé. Això era un rei que només tenia una filla i era molt desxondida. I quan va ser casadora, son pare va fer unes dictes que tots els joves que se volguessin casar amb ella s'hi presentassin i el que li guanyaria dir la mentida més grossa se casaria amb ella. Amb ella, si ho dic bé. Quan n'hi havia molts que hi anaven, se'n van presentar molts per casar-se amb ella, però tots havien de córrer una cosa que es diu les vergades, perquè n'hi havia dos criats del rei que se cuidaven que qui no guanyava a la filla del rei a dir la mentida més grossa, los encalçaven amb una verga de bou ben llarga i los pegaven fins que los agafaven. Se'n va presentar un, si se va donar compte, un que era d'una possessió de Manacor, que li deien Joanet, i què fa ell? Agafa un pa i una sobrassada i se'n va cap a la ciutat. Quan va ser a les basses de Vilafranca, va trobar un que se travava les cames. I li va dir, alabat sia Déu, per sempre, va dir ell. I què fas? I va dir en Joanet. Me trau. Va dir, i que bon treu cap, trebata. Diu, és que aquí baix hi ha una llebre
que està dins el jaç. I jo la vull agafar. I si no m'atrau, jo llavors li guanyaré massa cor. Ja com aquesta, va dir en Joanet. Diu, ara ho veureu, va dir ell. I s'acaba de travar, se'n va així pegant botets, cap en el jar de la llebre, i quan va ser de vora el jar va fer xo! I la llebre va fugir com la bala. I quan en Joanet va veure que fugia ell, que en 4 bots ja la va tenir. I va dir, ho veus, Joanet, el diantre ets tu, i va dir. Diu, i què te diuen? Va dir, en corrim. Diu, i què te vol llogar amb mi? I ell va dir, si mos venim de preus, i què me vol donar? Va dir ell. El que vols que te doni? Diu, 50 lliures i un vestit, li va dir ell. I en Joanet li va dir, fet està la barrina. I ell va dir, fet està, i m'anau feines. I seguiren per envat. Quan van ser a la costa de Son Comelles, en troben un que estava ajagut amb una orella en terra. I va dir, alabat sia Déu, per sempre, i què fas? Diu, escolt. Diu, i amb aquesta orella sent hasta el condemnat de l'infern. I amb aquesta altra sent els àngels del cel que canten sant, sant, sant. Cap com aquesta, va dir en Joanet. Diu, i què et diuen a tu? Diu, n'escoltim. I què et vol llogar amb mi? Si mos venim de preus, va dir aquell, i què vol guanyar? 50 lliures i un vestit. Fet està la barrina, va dir en Joanet. Fet està idò, va dir aquell, i m'anau feines. Va dir, anem cap a ciutat. I seguiren cap a banda. Quan van ser en el pla de Montuïri, en troben un que amb una aixada cavava i feia com una gaveta voltant d'un molí de vent. I va dir, alabat sia Déu, per sempre, va dir ell. Diu, i ara què fas? Diu, aquest molí té els vents molt xerecs. Diu, ja ara el vull de llorigar. Diu, perquè el me'n vull dur a posar, diu, a damunt d'aquell turó. I va assenyalar el coll de la grava. I va dir, diu, ja te prego que podràs. Ara ho veuràs. Pega braonada en el molí, pega una ronçada, l'alça per amunt i tras, se'n va dur a posar a damunt d'aquell turó que havia dit. El dimoni ets, va dir en Joanet. I què et diuen a tu? Diu, enforci'm. I què vol llogar amb mi? Si mos venim de preus. I què vols cobrar? 50 lliures i un vestit. Fet està la barrina, va dir en Joanet. Fet està idò, i m'anau feines. Anem cap a ciutat, va dir en Joanet. I seguiren endavant. Quan van ser el Gaida, que és el Gaida, en trobaren un que duia un arc i un manat de fletxes. I havia posat una fletxa i estava apuntant així cap en el puny de randa. I li van dir, alabat sia Déu, sempre. I què fas? Diu, ara, apunt un mosquit que està a damunt un estrell del puny de randa. Diu, i el vull matar. I ell va dir, te paré que el feriràs. Si el feriré, ja no picarà a ningú mai. Tira la fletxa i anaren a veure si havia mort. Jo crec que li trobaren mort, xapat de mig en mig. I llavors la fletxa estava baix i encara tenia una miqueta de sang a la punta. Ja com aquesta, va dir en Joanet. Sí que entén de dret. Diu, i què te vol llogar amb mi? Va dir, si mos venim dels preus, i què vols guanyar? 50 lliures i un vestit. Fet està la barrina, va dir en Joanet. Fet està, va dir aquell, i m'anau feines. Diu, anem cap a ciutat. I seguiren endavant. Quan foren
a l'hostal d'Esplà, se diu. En vàrem veure un que estava abocat a una paret, se diu, del Canadà, perquè és molt ample, i rovegaven les dents, rac. Totes les pedres que sobrava un poquet, que es feien regruix, i els llevaven les dents, i li va dir, alabat sia Déu per sempre, va dir ell. Diu, i què fas ara? Me'n mols les dents. Què vol dir me'n mols les dents? Diu, quin ofici és el teu? Diu, llavors parets. Com aquesta. Diu, i ara ho veuràs. I va començar a racar en aquella paret i va fer un forat tan gros que hi passaven 3 homes. Sí que tens raó, va dir en Joanet. Diu, i què et diuen a tu? Diu, el llavorim, que te voldria llogar amb mi? Si mos venim de preus, què vol guanyar? 50 lliures i un vestit. Fet estar a la barrina, va dir en Joanet. Fet estar i va dir que ell m'anava feines. Anem cap a ciutat. I seguiren per endavant. Quan van ser en el torrent de Bàrbara, se van fixar tots que en el torrent, a la part dreta del torrent, quan se n'anaven, venia una aigada, venia molta d'aigua per el torrent. I a l'esquerra no en venia ni una gota. I van dir, i ara què passa aquí? I què és això? És una cosa més rara, van dir. I se posen a mirar a veure si veurien qualque cosa, que hagués qualque forat o això. I m'afinen un home agotzonat davall el pont, que amb la boca ben badada se bevia tota aquella aigua que venia del torrent. I van dir, va, una cosa rara. I Joanet diu, alabat sia Déu, per sempre, va dir ell. I se va aturar de beure aigua. Diu, i què fas? Diu, me bec aquesta aigua. Diu, què vol dir? I diu, vol te poses en aquesta aigua? Tan molta. Diu, jo no m'interessa on la me posa ni on se'n va. Jo la me bec. I va dir, diu, i què et diuen a tu? Diu, en bevim. I què te vol llogar amb mi? Si mos venim de preus, va dir, què vol guanyar? 50 lliures i un vestit. Fet estar a la barrina, fet estar idò, i m'anau feines, i donen cap a ciutat, va dir en Joanet, i seguiren cap endavant. I quan se n'anaven, varen veure, quan se varen girar cap al torrent, varen veure que des que en Joanet, des que en Bevim havia partit amb ells tota l'aigua del torrent, un passava a l'altra part i s'anava cap a la mà. Tota se bevia tota ell. Quan van ser a la vela de Soledat, en varen veure un que tenia les galtes més estufades, més vermell, com un pebre de cirereta, pareixien les xeremies. I llavors tenia un pits també tot inflats i amb un pantaix que feia i un renou que pareixien les manxes d'un ferrer. I ja li va dir en Joanet, diu, i què fas tu tant de bufar? Diu, fas marxar tots aquests molins de vent que veus aquí, tots alineats aquí, els veus? N'hi ha més de 50. I jo, en el meu buf, els fan mal de tots. Com aquesta. I va dir, diu, idò, perquè ho vegeu, ara vos ho faré veure vosaltres, perquè me cregueu. I aquells molins, com ells xerraven amb en Joanet, se van aturar tots. En darrere salt, tots s'aturaren. Però llavors ell se va tornar a posar a bufar, aquelles galtes. I aquells molins, un darrere salt, es tornaven a posar a moldre. I en Joanet va dir, diu, sí que tens raó. I què te diuen a tu? En bufim. I què te vol llogar amb mi? Si mos venim dels preus, què vol guanyar? 50 lliures i un vestit. Fet estar a la barrina, va dir en Joanet. Fet estar idò, i m'anau feines. Idò, anem tots cap a ciutat. Ja eren d'haver les enramades. I quan en Joanet va mirar tots aquells missatges, a llavors amb ell eren 8, no? 7 missatges i un són 8. I va dir, no
entre nosaltres 8 crec que qui la mos faça, la mos pagarà, va dir en Joanet. Llavors va dir, quan arribaven allà les enramades, va dir, al·lots, un sap 8 no s'aguanta. Me pareix que és hora que mos tornem per aquí a pegar un roec. I va dir, els altres van dir, bé pensa l'amo, devien tenir fam, segur. I ja se tornen allà a un hostal, i van dir a l'hostalera si els volia fer un pot de dinar. I l'hostalera en 4 grapades els va preparar un bon dinar. I ells allà s'asseuen a la taula i vols dir que hi quedaren bé. Varen pegar una panxada d'aquelles que se diuen de voltó. Un voltó és un animal que vola molt gros, però que menja molt, menja els animals morts i tot això. Bé, i quan varen dinat, s'aixequen tots, se'n van i parteixen cap a la porta de Sant Antoni. I tothom els mirava, perquè s'anava més content, llavors que estaven panxa plena. I quan se n'anaven cap a la porta de Sant Antoni, n'hi havia que deien, on deuen anar aquells joves? Mira, aquest grup de joves tan valents pareixen, perquè ells se n'anaven tot contents. I un va dir, diu, i on anau, valents joves? I en Joanet va contestar i va dir, on anem a veure si diran la mentida més grossa que la filla del rei. I ell li va dir, oh, no aneu, perquè vos passareu el que ha passat en els altres, que vos faran córrer les vergues. I en Joanet va dir, la por de prop, no res si la volen veure. Diguem per endavant. I ja arribaven a cal rei. Se'n van a cal rei i varen demanar per la filla. Surt la filla. I la filla, quan va veure en Joanet, amb aquella mala faristera que feia, va quedar tota assustada. I ell, com els va veure tots allà, de vora ell, i va dir, tot vosaltres vos heu de provar en jo. I li van dir, en Joanet va dir, no senyora, jo tot sol m'he de provar. Això són els meus missatges. I ella, com va veure, tornar a mirar en Joanet, no hi podia prendre passada, va ser de provar amb aquell home. I què fa ella? Els deixa, tots sols. Se'n va anar. I en Joanet se'n va donar una enrabiada. Se'n va cap al rei i li va contar despreci i el desaire que els havia fet la seva filla. I el rei va dir, paraula de rei no pot mentir. Les dites són fetes, les dites s'han de complir. Surti del llevant, surti del ponent. I va anar a recollir tota la cort, amb la seva filla. I van anar aquí on hi havia en Joanet en els 7 missatges. I va dir, ala, mem, però vos aquí men qui guanya, va dir el rei. I la seva filla estava tota porugada i va dir, que comenci ell. I ell, en Joan, va dir, de cap manera, jo, un pobre farviler com jo, va de passar davant vostra real altesa. No, ni ho vull fer, ni puc. I la gent deia, té raó aquest home, té raó. És ell que ha de començar. Bé, i va començar ella. I va dir, a sort del meu pare, hi ha una colassa tan grossa que quan ve l'estiu, que fa en el mes d'agost, que fa aquella ombra tan grossa i tan espessa, diu, si s'esten aquí, s'hi posen a davall, 700 moltons, no són voltons, moltons són els carneros de les ovelles, o sigui, xots de les ovelles. I se posaven d'allà davall. I un, quan va dir això, un va dir, no, ella va afegir, va dir, i no se senten ni se veuen un en l'altre. I un va dir, i no són sords ni cegos. Va dir, diu, senten els trepits d'una formiga i veuen el vent volar. Com aquesta, va dir. Va, quina mentida més grossa que ha dit aquestes. Que verda grossa que és mentida. I un del poble va dir, ai, ja ets aparut, ja el perdran el gep, no se'n tornarà a casa seva.
I va dir, ja poden preparar les vergues. I en Jonas va dir, diu, esperau, no xerreu antes d'hora, no passeu serà davant el bou. Jo encara no he dit res. Quan jo digui el meu, ja xerrareu. I el rei, que estava tot impacient, va dir, diu, jo moll-li, en Jonet. I en Jonet li va mollar i va dir, si a sort de vostra reial altesa hi ha una col tan grossa, jo que meva tenc una caldera tan gran que l'altre dia la vaig haver d'estanyar i eren 700 estanyadors amb sort martells, cada un el seu martell, pegant un bon cops, i no sabien ni se sentien. La gent va dir, aquesta és que és grossa, aquesta mentida. I n'hi havia que deien, haurà guanyat aquest. I el rei també que ho trobava, van quedar com espantats. I llavors la fia, perquè era un prevel que li feia caure els ulls, va dir, i per què era aquesta calderassa? I en Joana va dir, per caure aquella colassa? I van quedar tothom, i el quedaren tots, el rei i la fia de pedra, i no sabien què havien de dir. I amb això el rei, la gent deia, li ha guanyat, sense cap dubte, deien aquells, sense cap dubte que la caldera era més grossa que la col, que la calderassa era més grossa que la colassa. I el rei se va acostar a la filla i va dir, diu, paraula de rei no pot mentir, filla meva, t'ha guanyat i t'hauràs de casar amb ell. Quan li va dir que s'hauria de casar amb ell, se va posar amb un plors desfet que no la podien consolar de cap manera. Se'n va haver d'anar a jeure, i les criades hi anaven per consolar-la, i ella només deia, està fet de mi, ja no hi ha remei. I el rei se va com a disgustar de veure que la filla no volien matar aquell home. I el rei va pensar i va dir, jo posaré tots els emperons perquè no se pugui fer aquesta boda. I llavors, també se'n va anar el rei. I en Joanet, que sent missatges, surten d'allà de dins més enfadats i feien un renou pel carrer i cridaven i si qualcú els deia qualque cosa ells els maltractaven i no sabien ja què havien de fer. I la gent va començar a tenir-los com a por. I el rei va manar que els agafassin i els enduguessin, però no hi va haver ningú que s'atrevís perquè tenien por d'ells. I a la fi van esperar al vespre. Quan dormien, van anar a agafar-los i els van endur nada menys dins l'olla del castell. L'olla del castell era com un pou que hi ha en els castells. I els tiren allà i no hi ha cap finestra ni lloc que puguin sortir. Han d'estar allà dins. I per més afegitó encara, hi mollen un bram d'aigua, un xorro d'aigua tan gros com el cos d'un home. I ben aviat l'aigua els va arribar a la cintura. I en Joanet, quan va veure que l'aigua, degué pensar que mos negarem aquí dins. I va dir, en bevim. Va dir, bevim, fer el que sap fer. I en bevim, pega 4 xuclades d'aquella aigua i no em va quedar cap gota. I llavors encara més se va posar la boca badada davall el xorro de l'aigua que queia i tota la s'engolia. I no en queia ni una gota més dins l'olla. I van passar tot un dia, però sense veure ningú. Ningú els anava a veure, ni els duien menjar. I en Joana va dir, i ara que mos hem de podrir aquí dins, va dir, llavors, feu el que sap fer. I llavors, que en les dents feia tot allò a les parets. Va començar a racarrar allà dins i en ben poc temps va haver un forat i tots van poder sortir a peu pla. Primer surt en Joanet i llavors els altres missatges darrere i en Joanet se dirigeix una altra vegada cap al rei. Llavors sí que estava enfadat. I li va dir, senyor rei, pactes són pactes. Jo vaig guanyar la seva filla, és meva, m'he de casar amb ella i cadascú que tingui el que és seu. I la gent deia, té raó,
té raó aquest home. Cadascú que tingui el seu. I en Joanet, vull dir, el rei, va dir: Joanet, no siguis tan guixa. Diu: tot se compondrà. Demà mos veurem de prop. Ho aclarirem tot. Bé, varen passar fins l'endemà. Però al vespre, quan en Joanet se'n va anar, se van reunir la cort i tots, la princesa, i per acordar, i el rei, per acordar què havien de fer per fer que en Joanet no es pogués casar amb sa filla. I van pensar una que va ser bona aquesta, perquè la filla del rei sabia córrer molt, era molt corredora. I quan sortia a córrer sempre guanyava tots, fins tots els homes guanyava. I quan hi havia les joies, perquè feien joies, i totes les s'enduia ella. I va dir, i en Joanet, van dir, i en Joanet, diu, farem una prova, li direm a en Joanet que vos heu de provar a córrer antes de casar-vos. Diu, i li farem creure, que li direm, que si no guanya ell, no se farà el casament. I bé, l'endemà, ell se'n va al rei i se'n va dir a en Joanet: Joanet, nen, ara aquí hi ha un costum, que ara el t'he de dir, i és que antes de casar-se s'han de provar a córrer, l'home i la dona, s'han de provar a córrer. I si guanya l'home, se fa el casament. I si guanya la dona, ja no se poden casar. I ell escoltava, va dir, diu, tu te provaràs a córrer amb la meva filla. I li va dir, en vola, va dir ell. I se pensaven que com que en Joanet era com un poc corbo i les cames tortes, pues que no correria gaire. Però a veure el que va succeir. I van dir, bé, farem el cos des de les enramades fins a la font de Xorrigo. I ell va dir, i tu has de dur una carabasseta i l'has d'omplir de la font de Xorrigo. I la filla cuirà un brot d'eure de la que hi ha allà. I llavors tornareu a venir cap aquí, i qui guanyarà, si guanya en Joanet, vos casau. Però si guanya la meva filla, va dir, t'hauràs d'estranyar el coll, Joanet. I va ell, bé, està conforme, però va advertir bé a tots els seus missatges que estan ben al tanto durant les corregudes. I tots se posaren allà perquè no l'enganassin. Van elegir un balde de cos, se'n van allà, el balde de cos va fer una ratxa damunt la carretera, damunt el camí, llavors no hi havia de carreteres, damunt el camí, i va fer posar el peu dret de cada un, de la filla i d'en Joanet. I els va dir, va dir, estau, i el van dir, estam. I va dir, a la una, a les dues, a les tres, sos. I se van començar a córrer els dos. I un feien tant com podien, corrien fort, un per casar-se i l'altre per no voler-se casar. La filla del rei no se va dir casar, i se n'anaven, ben aviat ja no els veien ni a la pols, perquè tan corrent se n'anaven, que fèiem tanta de via que ben aviat no els varen veure. Però llavors, quan arribaven de veure la font, ja, en Joanet ja li va prendre la delantera a la filla. I la filla, quan va veure que en Joanet li guanyava, ja no li va fer molta de gràcia, allò. O sigui, que estem que la filla anava a cuir brot d'eure, en Joanet ja havia voltat en la carabasseta plena d'aigua, i ja se'n tornava cap a les enramades. I la filla va dir, aquí jo hauré de fer qualque cosa. I quan en Joanet va haver corregut un poc més, va començar a cridar el do. Joanet! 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 I ell va dir, què tant de Joanet ja? Què vols? Diu, escolta, no és qüestió de que hi han de caure morts aquí per córrer. Diu, jo, si tu guanyes, me casaré amb tu i s'ha acabat. Tu ets un home de bé,
i més mal en mans podria caure jo. I això li va agradar un poc a en Joanet, però no li deia de ben allò. I ho va creure. I va dir, vine, i ara que no mos veu ningú, sobrem aquí un poquet de la vorera del camí. Diu, descansarem un poquet i llavors tornarem per ti. I en Joanet va cedir i va anar amb el Jolet. I se va seure de vora ella. I va dir, vine, t'esplugaré, va dir la filla del rei. I se va posar el cap damunt la seva falda, de la princesa, i ell espluga que t'espluga, ella espluga que t'espluga. I en Joanet tant de gust passava que l'esplugàs, que va quedar dormit, més que un tronc allà. I la filla del rei, què fa? Quan el va tenir dormit, li agafa el cap a poc, i li posa en terra. I llavors li agafa la carbasseta que tenia plena d'aigua i va buidar-li a la font. Aquí, en Escoltim, va fer molta de feina. Va dir, ara passa cosa. Ara, la carbasseta d'en Joanet se buida perquè sentia glec, glec, glec. I va dir, i així com he sentit el glec, glec quan l'omplia, ara el sent quan li buiden la carbasseta. I va dir, corrim, vés corrents, vés a veure ben què passa. I en corrim en 4 llongos, ja va allà. I quan va veure en Joanet que dormia allà en terra, el va despertar, Joanet, aixeca't, mira que t'han buidat la carbasseta. Anem a omplir-la tot d'una font i te'n tornes a anar corrent perquè si no, no guanyaràs. I li van allà a la font, tornen a omplir la carbasseta i se'n tornen més corrents que no sé què, corrim. I ben aviat la va tornar a agafar la princesa. Li anava darrere, un poc darrere, però llavors li torna a passar la delantera. Torna a passar davant. I aquí la filla del rei ja se va perdre tot el coratge. I en Joanet que m'atrevava cap a la meta allà, i quan va arribar, i va veure que la filla encara no havia arribat del tot content, més que un pasco, perquè la filla encara, quan ell va arribar allà, encara era de la soledat. I se'n va anar al rei directe, li va dir, senyor rei, m'he de casar amb la filla i s'ha acabat. Ai, ja no sabia què havia de fer el rei. I li va venir una idea, va dir, si amb això el calmaré i no tindrà aquestes ganes, aquesta corolla de casar-se amb la filla. Va dir, Joanet, diu, mira, anem i vos mostraré el tresor. I t'enduràs tots els dobbers que vulguis del tresor. Va dir, potser en els dobbers ell se conformarà. I en Joanet anà molt viu i va dir, tots els que vulgui, va dir, sí, diu, tots els que se'n pugui dur aquest, i va assenyalar, en Forcim. I el rei va dir, diu, sí. Bé, els temps que se n'anaven, perquè eren les enramalles, els vindrà cap a cal rei, en Forcim va cosir un sac, va agafar un llençol que tenia molt fort, i va fer un sac. I li va posar un parell de cordellines perquè fos més fort i no li escapassen els dobbers. I quan va ser allà, el rei els va anar dins la sala del tresor i varen veure un caramuller de dobles de 20 que feia por. I en Forcim va dir, aquí carregarem. I se va posar a parar el sac i el rei va manar un criat que hi anés amb una senaia per posar-li les dobles de 20 allà dins. I va dir, supos que no les dureu totes, va dir el rei. La cosa va ser que aquell en les senaies, senaiades de dobles de 20 dins aquell sacot que duia a Forcim. I venga senaiades, I el sac encara no era ple, i el caramull ja havia minvat fins a la meitat. I va dir, el rei se'n va anar en Forcim i li va dir, diu, que no no podràs dur tot això? Les cames te faran figa? I en Forcim li va dir, deixeu anar l'ànsia per mi. I el va deixar fer. I venga més saneades de dobbers. I van omplir el sac. I quan van tenir el sac ple, en Forcim ja havia preparat la corda, el fermall per fer-me-lo,
i va començar a revoltar allà, ben revoltat i ben fermat perquè no li fossin cap del bé. I els altres, en Joanet i els altres missatges, peguen grapada a la fia i la posen a damunt el sac, la fermen i en forcim cap a de fora, s'ha dit, corrents, i els altres darrere ell, i cap a Manacor. I el rei així va quedar ben espantat i loco, estava loco, ja no sabia què havia de fer ni què havia de dir. Va començar a pegar crits i a pegar-se al cap a les parets i quan va sortir llavors cap a de fora no li va bastar la cort d'allà, sinó que va sortir va començar a dir a la gent que l'havien reptat la fia i que els ajudàs perquè l'havien d'anar a reptar ells llavors, havien d'anar a prendre-los. I va dir, prepareu les tropes, va dir, prepareu les tropes i anem bones darrere ells a veure si l'agafarem i si encara li prendem almenys la fia. Preparen les tropes del rei amb els cavalls i diu, duis totes les armes que tingueu, va dir. I tots partiren allà, més corrents, cap a veure si els trobarien encara. I ja els vàrem trobar quan eren això, es diu, ves el Gaida, per allà. I quan se varen veure allà, quan els varen veure, en Forcim va veure que venien les tropes del rei, i en Joanet també ho va veure, i el rei que també va veure que ells eren allà, va dir, diu, faig molta de via perquè els han d'agafar. I en Joanet va dir, diu, ja són aquí les tropes, mos encalcen, venen darrere nosaltres, i ja mos tenen. I va dir, diu, en Joanet va dir, diu, escolta, Forcim, baixa el sac i la filla del rei, baixa-los en terra, i en bevim, i en llavorim que la guardin, que no la mos prenguin, ni el doble ni la filla. I ha dit, i en fletxim, tu que tens tan bon dret, comença a preparar les fletxes per tirar fletxes cap a les que vendran del rei. I ell va dir en Bufim, diu, i tu que tens aquesta força tan forta, aquesta força s'aboca en el buf, també llavors te poses a bufar. I així ho feren. En Forcim baixa el sac i la filla del rei i se'n va veure que hi havia un pinar de vora. I se'n va anar a espinar i va començar a rebassar pins. Vinga, rebassa que t'arrebassa pins. I els va fer tota una estesa de pins que feia por allà. I quan arribaren les tropes del rei, els cavalls se trebaven en els pins i els criats també, les jinetes també, i van començar allà a perdre el temps. I quan van veure això, Fletxín també va començar a tirar fletxes, i com que tenia tant de dret, que cada fletxa que tirava, un que quedava mort en terra, quedava estès. I en Forcim també va imaginar que era una altra cosa, va anar a collir un pi d'aquells grossos, i el va agafar per la rama i va començar a pegar cots en la soca, i pegar cots, i aquí on faria no quedava ni la pols. I llavors, quan les tropes del rei pareixia que havien travessat aquell pinar, però en Joanet va dir, Bufim, tu pots-t'hi ara. I en Bufim va començar a buf aquí buf allà, amb aquella força que tenia. I tots, en lloc de fer se'n van, pareixia que tornaven arrere. I dèiem, és que no podem avançar. I el rei deia, ai, via que no els agafarem. És que no podem avançar, la força mos guanya. I a un el tirava d'esquena en terra, i a l'altre li tomava les barretines, i els altres els aprenia a salar. Quan el rei va veure això, i quan va veure tant de morts allà, va dir, plegueu les tropes i anem cap a nostra, perquè tanmateix no hi ha res que fer. Ells mos guanyen. I va replegar els pots que li quedaven i se'n tornaren cap al rei. I en Joanet, quan van veure que els tornaven darrere, van prendre coratge llavors. I en Joanet va dir, diu, Forcim, torna a carregar els dobbers i la filla damunt i tornem a partir cap a Manacor. I aquell, en Forcim davant, i en Joanet i els altres a darrere, cap a Manacor s'ha dit, cap aquí, a veure, aquí som Manacor. I vengueren tots a escapar, però ben aviat arribaren. Quan van ser aquí, van ser bones. Que llavors, tots els missatges deien que els tocava a ells,
que se'ns feia perquè havien fet molta de feina. I un deia, en Baví em va dir, si jo no m'hagués begut tota aquella aigua de dins l'olla del castell, mos haurien negats tots allà. I llavors em deia, si jo no hagués llavorat la paret i hagués fet aquell forat per sortir, mos hi haurien podrit allà dins. I en escolti em deia, si jo no hagués sentit quan la filla del rei li buidaven la solleta de la carbasseta de l'aigua, tampoc no hauria arribat en Joanet a davant. I un altre deia, i si jo no hagués... Bé, tots deien la seva, tots havien fet la feina que havien de fer. I quan en Joanet va sentir tot això, els va deixar xerrar, va dir, ara me toca jo, escoltau. És vera que heu fet molta de feina, que tots heu fet tot el que sabíeu fer i molt que m'heu ajudat, que d'això vos ho agraeixo. Però teniu en compte una cosa, que vosaltres éreu missatges meus. I els missatges no fan feina per ells, fan feina per l'amo. I vosaltres heu fet molta feina, però la feu per jo, la feina que feu. Jo vos dono un sou, vosaltres vos llogueu a mi per un sou, per 50 lliures i un vestit. Per tant, no teniu dret a reclamar res de si heu fet o si no heu fet, perquè la feina que feu, la feu per mi. I què els van dir? Té raó, l'amo. Diu, i ara mateix jo vos pagaré. I no vos pagaré només el que vosaltres volíeu, sinó que en lloc de donar-vos 50 lliures i un vestit, vos donaré 50 dobles de 20 i un altre doble més per comprar-vos el vestit. Bueno, sí que quedaren contents llavors. I en Joanet va començar a treure només i a pagar-los a tots, i ells se n'anaren, cadascú que seva, més content que un Pasco, i deixaren la filla del rei amb en Joanet, tots sols. I la filla del rei llavors li va dir a en Joanet, Joanet, jo m'he portat molt malament amb tu, i veig que ets un home de bé. Només m'he fixat en l'exterior teu, que tenies el cos mal fet, que tenies el gep i que tenies les cames tortes, i diu, però a l'ànima no li tens lletja. L'ànima la tens hermosa i la tens noble, i tu tens molt bon caràcter, bona voluntat, si és que jo te demano, com que li diu, perdó, i m'entrec a tu, i mos podem casar. I el rei va saber que la seva filla, com que només tenia, l'única que tenia era la filla, va saber que la filla ja s'havia alegrat amb en Joanet, que ja s'havien fet amics i que ja estava disposta a casar-se. El rei va alabar el que havia fet la filla, llavors també encara ell va alabar més, el rei va alabar més en Joanet, que va dir que era un home molt xondit, que era un home molt noble, que era un home que ajudava a tothom que tenia i que sempre estava content, no tenia mal dia mai, i que feia riure tothom per les butxaques, i també li va pensar que tot el que li havia fet i la ràbia que li tenia, llavors ja no li va voler tenir ràbia. Se van fer les paus, tots dos. I quan van fer les paus, se casaren en Joanet i la filla del rei, i amb ell, amb el rei, van viure molt de temps en pau, concòrdia i alegria. I encara són vius, no són morts. Són plegats a més. I els homes eren tot plegats a més.